Bon dia, avui farem la dissecció de ronyó per acabar de completar la secció d'estudi dels òrgans que farien referència a la nutrició. Per això avui tenim un ronyó de porc en el qual podem veure que ja no n'hi ha res de greix i llavors veurem aquí, a la part del mig, veurem una part blanquinosa en la qual podem veure que és la sortida de l'urèter. Seria per aquí. Sí? Anem a fer la dissecció obrint el ronyó longitudinalment i estudiarem què és el que té per dintre. Per fer-ho, podeu fer servir el bisturí o les tisores. Si feu servir el bisturí, el feu servir amb molt de compte, donat que és una eina que talla molt, i també hauríeu de fer servir les pinces per obrir el material. El separarem longitudinalment en dues parts. Diguem un tall longitudinal perquè és un tall al llarg de lo que seria la peça. Recordeu, com sempre, no posar les mans davant del bisturí. Ja es poden distingir aquí les parts principals del ronyó. A la part de fora, aquesta part una mica un color més amarronat, tirant a pardo, seria l'escorça renal, que és on es concentren les nefrones, que són les unitats per poder fer la funció de la filtració de la sang. És a dir, el ronyó és l'òrgan que s'encarrega de l'eliminació de les substàncies de rebuig cel·lular, no gasoses. Recordeu que el diòxid de carboni s'eliminava a través dels pulmons, que ja vam estudiar en el seu moment, i que el ronyó s'encarregava de la part de les substàncies que eren substàncies de rebuig que quedaven acumulades a la sang. Sí? Quan passa la sang per aquí es filtra i llavors com va filtrant? A través de tota una sèrie d'estructures que es podrien veure amb una lupa binocular i que llavors anirien a parar aquí. Aquesta part d'aquí seria el que s'anomena la mèdula. Totes aquestes bossetes que teniu aquí seria la mèdula renal. Aquí podríem acabar de tallar-ho també per veure. Sí? Seria la mèdula renal. Aquesta mèdula renal desembossaria en aquestes estructures que tenim aquí en forma de U, que veieu, que això serien els calces. Tindríem moltes estructures aquí petitetes, llavors formarien els calces, que serien els que s'encarreguen de recollir tota l'orina que es va formant al llarg de totes les nefrones i que es recullen en aquesta estructura una mica més gran, la que seria la que té tota la unió de tots els calces. Els calces serien agrupats en una estructura una mica més gran per reunir-se a la part de fora, que seria la pelvis renal. La pelvis renal seria la part que tira ja cap a fora. És aquesta bossa que surt d'aquí. Veus que és com una bossa, veieu? És com una bossa. I aquí aniria filtrant-se
tota l'orina per sortir cap a l'exterior. I amb qui connectaria aquesta pelvis renal? Doncs connectaria amb l'urèter. Nosaltres aquí no tenim la possibilitat de veure-ho, però sí, podeu anar investigant vosaltres, podeu veure que aquesta bosseta al final té una sortida i aquesta sortida seria el que connectaria amb l'urèter. Us deixo doncs que investigueu.